Com és natural, les traduccions de l'anglès al català no són literals. Malgrat això mantenen el missatge i la intenció de les mateixes. Molt bé, capità. Here we have 3 English sayings. Really? Tell me. The first one is, chip off the old block. The second one is, birds of a feather flock together. And the last one is, all griefs with bread are less. Oh, wonderful, thank you. Et dic 3 dites angleses. De veritat? Digue'm. La primera, de tal pal tal estella. La segona, Déu els cria i ells s'ajunten. I finalment, les penes en pa són menys. Magnífic, gràcies. I am going to teach you 3 English sayings. It's funny to learn it. Let us see the first. An apple a day keeps the doctor away. Oh yes, this is a very popular one. Go ahead with the next one. Better late than never. And finally, looks are deceiving. I enjoy with this popular English sayings. Bye, see you later. Us vaig ensenyar 3 dites angleses. Oci, és divertit aprendre-les. Anem amb la primera. Una poma al diamanter allunyat al metge. Aquesta és molt popular. La segona és, més val tard que mai. I finalment, les aparences enganyen. M'encanten aquestes dites populars angleses. Adeu, fins una altra.